Bon dia, Catalunya! Estem a Montpellier. Montpellier. Home, si dius Montpellier. Bon dia, Catalunya. Som 27 de desembre i hem vingut dos dies aquí a França a visitar per aquí, a la França. Amb la Piula! Piula, seu, carinyo, seu. J'ai acheté en quoi? Une robe pour l'hiver. Molt bé. Très bien. La mienne, ça va la... com es digui? A la mierda. No, la cremallera que no funciona. No sé com es diu cremallera. Es deu dir cremallera. No, té un nom segur. Ara ha sortit el sol, perquè crec que m'hi havia de fer sol, però fins ara no em feia. Hem anat a dinar, que hem menjat uns raviolis gratinats. Jo de salmó i la mama de formatge i bacon, i el papa ha menjat una pizza de foie, magret, figa i culis de Gers. Vull dir, heavy, en plan, en un lloc que hi havia 5 taules i dona gràcies. La gran pizza de Noel. I ara, ja que és Noel, pues hem anat al mercat de Noel. Al supermercat de Nadal ens hem comprat unes coses dolces torrades amb una massa de dins com de xurro. Me les esperava millors, però bueno. I ja està, hem fet un cafè i ara estem al barri de l'Antigon, que el va dissenyar Ricardo Bofill. Ricardo Bofill, i ja està. I ara estàvem mirant una piscina. Ara veu el tramvia de la tardor. El d'abans era el de l'hivern i ara és el de la tardor. I ara ens anem al riu, a veure, al riu. A mi m'agrada l'edifici aquest de davant. Aquest, no? Aquest també. Ah, doncs a mi m'agrada aquest. No, aquell és fantàstic. Fem zoom aquí, mira. Mira, mireu com faig zoom, eh? I ara el vídeo faré zoom de veritat, serà espectacular. Mira, ja també, ja també. Bueno, estem en un poble que es diu Sant Guillem del Desert, en francès, i com es diu? I ja està, bueno, que hem vist que ens sobrava temps a Montpellier i hem buscat pobles del voltant macos. Al voltant, molt relatiu, perquè hem tardat 45 minuts en arribar, però bueno, estem aquí fent visita nadalenca nocturna, que són les 6. Bueno, no
no sé una mierda, però és una varia, no es nota. Benvinguts al mini room tour. Aquí hi ha un mini mirall. La pica està fora. I aquí hi ha el lavabo. I el que és més fantàstic de tot és que aquí hi ha el llit i aquí hi ha el meu. És una llitera simbòlica. Fora. Piuita. Mira, mira, mira. Mira, mira. Piuita. Fora. Bon dia, Catalunya! Bon dia, no, portem moltes hores desperts. Hem anat a córrer a les 7:27, estava baixant l'ascensor per anar a córrer. Una mica dramàtic, perquè se m'han obert els leggings per les cuixes, se m'han setat la cuixa i vaig com una mica coixa perquè em fa mal. Espaterrada, va, no coixa. La mama està estrenant jaqueta. La Piula ha tingut una gran decepció perquè li encantava l'habitació, perquè estàvem tots junts i tal, i li ha donat la vida. I quan hem marxat de l'hotel ens ha muntat un drama, plorant, i no sé què. Bueno, que està com una cabra. No, i quan jo he anat al cotxe a portar, a buscar alguna cosa i me l'he emportada i que no volia venir, que es volia quedar allà esmorzant. Perquè li agrada l'hotel! I ara estem a Aigües Mortes, que està a 20 minuts de Montpellier. I, ah, mira, no havia vist que tenen mercat de gas. I hi ha com una fortalesa. No sé si ho veieu. Ara us anirem ensenyant. Oh my God, dun, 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 dun. Proveu. Ara ho provaré. És poc salat. Violeta, per què plores? Ui. La mama ha marxat cap allà. Això són els camps de sal de la Camarga. I hi ha flamencs! Fem zoom als flamencs. Sí, a darrere hi ha la sal. I més enrere hi ha la sal rosa, l'únic que no sé si la veieu. S'hauria de fer. I aquí hi ha la Piula. I ara cap on estem anant, papa? A la Gran Mot. A l'Empúria Brava. A l'Empúria Brava? A l'Empúria Brava. A la Camarguesa. Això és l'Empúria Brava i ja està. Has vist el que has fet? He fet així. És que mama és un port, eh? No, oh. No, dones, no te dona temps de veure. Mama, el nostre estabilitzador ja va lent. Va lent, 26, prou. A veure, mama, on som? A 7. 2 hores. Estarem 2 hores aquí. Estàs ratllada perquè tens que venir d'estar com uns 20 minuts així. Només fer una volta així ràpida i el papa ha pagat 2 hores de pàrquing. Mira, un grafiti. Sí, explica què has descobert avui. Que els catamarans que tenen 3... no sé com es diu, se diuen trimarans. Llavors jo pregunto, per què es diuen catamarans i no bimarans, els normals? La vida és molt complicada.
per què les magdalenes amb els dies es posen dures i les galetes es posen toves? Sí. Ah, ah. Doncs, bueno, ja està, ja hem acabat el viatge, hem tornat, hem arribat a casa i se'ns està escalfant el sopar que l'hem comprat allà a 7. La Piula està mig morta, mireu-la. Unes últimes paraules? Bueno, i ara què? Adéu. Pues adéu, Catalunya. No, hola, Catalunya. Adéu.